Anem a veure amb una mica de detall com controlem l'infill o opcions de farcit. Tenim aquí aquest cub, aquest dau, que ens fa 2 per 2 per 2 centímetres, i ja hem seleccionat la nostra impressora i hem seleccionat el nostre material. Estem en opcions simples de configuració i aquí podem veure l'alçada de capa que hem triat. Aquesta és la màxima perquè és una figura recta, no necessitem que es vegi detall, ja va bé així. Les opcions de farcit ara estan a 30%, ja anirem veient ara quines són les diferents opcions, i tenim apagat els suports i apagada la base. Si nosaltres ara li donem a segmentar, prepara la segmentació, ens diu que trigarà 36 minuts i si volem podem fer una vista prèvia. Ara, amb aquesta barra d'aquí, podem veure les 71 capes i podem baixar. Això és el que farà la primera capa, el que farà la segona, i si anem pujant i veiem el que farà durant totes aquestes capes. Molt bé, doncs anem a veure aquí aquest farcit ens està fent aquestes línies. Aquí hem triat el patró giroide, ¿vale? I té aquesta forma. Podríem haver triat una altra forma. Segmentem i ja veiem que és un altre dibuix i així podríem trobar diferents maneres. ¿Vale? Hi ha gent que, depenent del tipus de figura que hagi de fer servir, triarà una o una altra. Nosaltres a això ara, de moment, encara no li donarem més importància. El que sí que comprovarem és el percentatge i el que això ens afecta en el temps. Tenim 30 minuts amb aquesta figura que està al 30%. Què passa si jo baixo aquesta figura al 10%? Torno a fer la segmentació, veiem que hi ha molt menys material aquí per farcir-lo, però hem baixat uns quants minuts el temps. Si pugem aquest farcit, segmentem, veurem que hem augmentat una mica el temps i que tenim molt més material, tenim més resistència. Ens afectarà tant al temps com a la quantitat de material que gastem. ¿Vale? Veiem que aquí ens fa una estimació dels grams o dels metres que gastem de plàstic. A més, si l'hem configurat amb el preu que ens ha costat, també ens fa un càlcul del preu. Vale. Doncs, a part d'aquest percentatge, fixeu-vos que fins i tot el podríem posar a 0, segmentar, i llavors aquí tindríem només una mica de base, després unes parets i després un sostre. Nosaltres podem controlar també aquest gruix de les parets, de la base i del sostre. Podem pensar que quan arribem aquí tindríem un problema perquè aquí hem d'imprimir a l'aire. No? Quan arribem aquí, la capa 62, poso aquí en aquesta capa i fixeu-vos que amb aquest d'aquí podem veure com dibuixem la capa. Vale? Ens posem a l'esquerra, és l'inici de la capa, dibuixarà això i després anirà fent això. Però fixeu-vos que pot anar enganxant a un costat i l'altre. Llavors potser aquesta primera capa no quedarà molt bé, però com que després tindrà diverses capes per seguir fent-lo, probablement això, com que no és un voladís, que és un pont, el podrem fer sense cap problema. Volem controlar aquest gruix de parets. Fixeu-vos que ara mateix tenim 1, 2, 3, 4, 5 línies. Estem fent servir un broquet de 0,4, 0,4 per 5, els 2 mil·límetres d'ample de paret que hem posat. Vale? Si jo li poso ara unes parets més primes, veureu que ara la quantitat de parets que ha posat és més baixa, o si poso una xifra més alta, 6 mil·límetres, doncs pràcticament tenim un forat molt petit perquè hem posat molta paret. Què passa amb la part superior i inferior? Vale? Fixeu-vos que l'alçada de capa és 0,28 i li he posat 2,8 perquè siguin 10 capes. Si ens fixem bé, les primeres capes, vale? Podem posar la paret una mica més petita per veure-ho més clarament, doncs hauríem de tenir 10 capes, 1, 2, 3, però a la que arribem, bueno, ara ja l'he tocat manualment, ho canviaré un segon, a veure, aquí, 1 mil·límetre, i ara posarem la meitat, vale? Posarem 1,4 i haurien de ser 5.
Doncs si ens fixem aquí baix, tenim la base durant les 10 primeres capes. A la capa número 10 també hem dibuixat la base i és ja a partir de la 11 que ja no dibuixem. Tenim 10 capes quan hauríem de tenir 5. En canvi, si venim aquí dalt, sí que veiem que no comencem a fer aquesta base fins a la 67, que ens faria aquestes 5 capes. Sí que seria correcte. Això és per un error que té cura, que quan li posem el gruix de la capa superior i inferior, només calcula automàticament la superior i la inferior no la modifica, la deixa de l'alçada que havíem de tenir, però que havíem fet servir, la darrera. Però això ho podem corregir. Si anem a mostrar personalització, aquí tenim moltes més opcions. Vale? Tindríem l'opció simplificada, on només seleccionem aquestes coses, aquí podem seleccionar més. I a més, fins i tot, per defecte ens dona una quantitat d'informació, però fins i tot si venim aquí ja veieu que hi ha moltíssimes opcions. No cal que de moment variem això, però aquí sí que tenim en superior i inferior, hem posat 1,4 i ha posat gruix superior i gruix inferior a 1,4, però la quantitat de capes aquí ha calculat automàticament i aquí no l'ha modificat, l'ha deixat en la mateixa. No fa aquest càlcul automàtic. Vale? Aquí el que t'està dient amb aquest símbol és que hem variat el valor per defecte. Ell per defecte pensa que aquest perfil ha de tenir aquesta alçada, que són 4 capes. Llavors, si vosaltres poseu una quantitat diferent, automàticament us calcula el número de capes aquí, però aquí no us calcula el, el número de capes. Vale? Aquí tenim les 10 capes i aquí, en canvi, no l'ha modificat. Doncs, si volem des d'aquí, ho podem canviar. Jo ara aquí li podria dir 10 capes i ara sí que tindré 10 capes a dalt i baix. El que em farà cas serà el número de capes, no el gruix. I aquí no l'ha calculat automàticament. Un cop que l'hem posat aquí, ja podem sortir a aquest menú i si segmentéssim, ara sí que podríem veure que tenim aquestes 10 capes per sota i 10 capes per dalt. Si volguéssim 5, el mateix, hauríem de tornar a entrar aquí i des d'aquí és que li hauríem de dir el número de capes, sense preocupar-me de canviar aquesta dada, tot i que aquí posi això, jo ara vinc a segmentar i com que li he dit 5 capes, aquí a la capa 5 veuré que encara estic dibuixant la base i que a la capa 6 no, capa 6, a veure que ens passem una mica, aquí, que a la capa 6 ja estic dibuixant només les parets i no dibuixo la base. Vale? Doncs una mica ja sabem més sobre l'infill i també aprofitar per recordar que sempre que preparem una figura està bé que vinguem aquí i fem una passada ràpida per mirar una mica què és el que estem imprimint. De vegades, fer aquesta mirada del que imprimirem ens ajuda a detectar coses, ens ajuda a adonar-nos que estem fent un voladís sense suport o que la figura no és exactament com nosaltres ens pensàvem, que hi ha alguna cosa que falla i una bona mirada abans de llançar-lo no està pas malament. Ara que ja podríem posar la targeta SD amb un adaptador USB al nostre ordinador, automàticament aquest guardar en disc es convertiria en guardar en disc extraïble. Si féssim clic, el guardaria i ja el tindríem a punt per enviar a la màquina i imprimir.